Bon dia a tothom. En primer lloc, també reitero els agraïments a l'organització d'aquesta jornada i, a més, considero que és un honor poder participar dins aquest projecte de poder recuperar tot el que és l'espai renaixentista, aquesta obra emblemàtica arquitectònica del Renaixement català. Jo em toca parlar de la conservació com a conservadora restauradora, em toca parlar del que és la conservació de les pintures, l'estat en què està actualment aquest cicle pictòric del 1927 i de la casuística, diguem, del que és el projecte, la proposta d'intervenció des de la vessant de la conservació-restauració. Crec que és important, per començar, per poder conèixer l'estat de conservació, fer un memoràndum, els antecedents que venen de lluny, venen del, diguem, des de el responsable de patrimoni d'abans de la Júlia Roca, l'Alfons Roca, va començar a sol·licitar els nostres, diguem, que féssim una proposta, un estudi d'intervenció arran de les obres de climatització del 2008. Situem les pintures on estem, que ja s'ha fet aquí en el Saló Sant Jordi, aquí tenim la plaça Sant Jaume. Les pintures són pintures sobre tela a totes les parets, a tots els paraments i al sostre. El sostre combina, com veurem, pintura sobre tela i pintura directament sobre la paret. La distribució de les pintures del 1927 de Milà Camps, establert pel Milà Camps, que ja ens ha explicat els dos historiadors que m'han precedit, té la distribució, són 12 diguem, escenes pictòriques distribuïdes en 24 panys de paret. El aixecament que tenim és aquest. No comencen des del terra, sinó que hi ha a partir d'una certa alçada, les pintures sobre tela estan aterides i diguem aterides sobre a totes les parets, entre les quals n'hi ha quatre que ja se sap, com s'ha vist i s'ha documentat i tenim diguem exhibides en aquest moment del Torres Garcia, doncs estan en el lloc on estaven aquestes pintures. Si veiem, en el Torres Garcia va conservar el que eren aquests frisos que separava la lluneta del parament vertical, cosa que el cicle pictòric que tenim ara doncs, no ho ha conservat, sinó tot el contrari. Cosa que fa que també distorsiona tot el que és la seva estètica. Les pintures, la superfície aproximada, són gran quantitat, vull dir, del sostre. També tenim una superfície una superfície molt gran, en el qual tot el que tenim aquí marcat amb aquest color verd són pintures sobre tela, encara que siguin el sostre. I mural combina el que és pintura sobre tela amb pintura directament al mur. La pintura, els espais blancs, serien pintures decoratives amb motius vegetals. I la resta són pintures figuratives, les quals estan realitzades amb un suport de tela aterit al mur. Tenim tot l'inventari que té el Palau de la Generalitat, que porta la Júlia, i a partir d'aquí doncs, ens serveix per tenir ja tot el començament de localització per identificar doncs, des de l'estat de conservació i la caracterització dels materials. Així, a nivell sintètic, tenim els 24 panys de paret, que són 24 teles pintades. Al sostre hi ha unes 45 teles que formen un conjunt amb el número de registre. Aquí tenim la distribució de les pintures. En total, el conjunt pictòric de paret i sostre són 69 teles físiques, en les quals ja corresponen a 59 números de registre, perquè hi ha escenes que estan formades per
tres teles, diguem. Els antecedents, com dèiem, hi ha els primers contactes que tenim amb el Saló Sant Jordi a nivell de conservació de les pintures és l'any 2008, en el qual es fa la climatització de l'espai i se'ns demana la participació de conservadors restauradors per assistir, per fer les intervencions, diguem, curatives en les obres, diguem, durant les que puguin haver-hi durant les obres i alhora fer, aprofitant tota la logística que es va haver de fer de bastida, aprofitar doncs, per fer ja tot un estudi i tota una intervenció d'estabilització. El 2009 es fa la intervenció del llanternó i també tot un seguit d'estudis i cales, i el 2019 i actualment hem continuat a fer continuat a l'estudi i investigació. El 2008, o sigui, l'estat de conservació el anirem veient ja amb el memoràndum, amb aquests antecedents, que comencem el 2008. És quan, a través d'aquesta bastida, no, a la part central, a la zona de la cúpula, no es va poder accedir, cosa que tenim pendent encara per aprofundir en l'estudi, i tenim doncs, el que són les obres de climatització. Alhora també es fa tot un estudi dels aspectes constitutius a partir de l'examen de diagnosi i de les diferents anàlisis físico-químiques. Aquí tenim els operaris, els quals feien on realitzaven els diferents forats, i doncs, la pintura del perímetre i els desperfectes que hi poguessin haver, els conservadors restauradors el que feien era fixar, consolidar i alhora fer la reintegració pictòrica perquè quedés, diguem, quedés bé. A part d'això, a part de fer, diguem, tot el que és el seguiment i la supervisió de l'empresa de climatització de les obres, es va aprofitar per fer doncs, la consolidació d'algunes fissures i les cales que es van fer a les voltes i als arcs. Aquí, com a informació rellevant d'aquestes cales, diguem, des del 2008, que vam tenir accés, el més rellevant és que hi ha en els arcs hi ha tres cicles pictòrics, el qual n'hi ha un que seria aquest d'aquí, que seria el més antic, que correspon a aquesta pintura d'aquí, que podria ser que és la més antiga, la més, diguem, propera a l'època de Pere Blai. Aquesta pintura, com es pot veure, ja està molt gastada, ja pocs, ja tenim testimonis, però està, diguem, bastant... És una capa fina sobre una preparació de blanc de plom, i a la qual doncs, bueno, s'hi han trobat el pigment negre, que és negre carbó, i el blau atzurita. L'estat de conservació, com es pot veure, és deficient, però bueno, ja parlarem de la diguem, proposta que jo crec que s'hauria de continuar en alguns altres arcs per poder determinar a veure si hi ha algunes zones amb més bon estat de conservació. Les anàlisis es van fer doncs, des de anàlisis amb espectrofotometria d'infraroig, microscopi electrònic i bueno, diferents tècniques d'anàlisi. Aquí s'han fet molts anàlisis, aquí només exposo uns quants, vull dir, com a testimoni i com a representació del que s'ha fet. A les voltes. A les voltes hi ha menys capes. No hi ha la capa més antiga, que seria de l'època de Pere Blai, sinó que hi ha dos capes en les quals hi ha un pigment blanc, que és del litopó, que es comença a utilitzar a finals del segle XIX. ¿Vale? O sigui que aquí la capa més antiga que trobem en els arcs no hi és. Per altra banda, en el llanternó, en la prospecció que es va fer en l'estudi l'any 2009,
que el van fer les conservadores restauradores, les mateixes que van estar en la part del saló, la Lourdes Domedel i la Núria Lladó, a través de les prospeccions i de les cales que van fer, van obrir, van retirar totes les repintades que hi havia en els capitells i en aquesta part d'aquí del fris. Tant per les anàlisis com per la caracterització a nivell d'aspecte, es considera que aquestes pintures correspondrien a la mateixa època que les pintures dels arcs. O sigui que això és una dada a través que crec que és important per poder determinar l'ornamentació que hi podria haver-hi en l'època posterior a Pere Blai. Llavors, el gener del 2014, a través també a petició per l'estudi, diguem, històric i la publicació de l'estudi del Palau de la Generalitat, es va demanar que es fessin cales en uns paraments per determinar la ubicació de la cinquena pintura de la Catalunya industrial de Torres Garcia, que en principi semblava que havia d'estar en el parament, sembla que era aquest d'aquí, però les cales que van fer, s'ha de tenir en compte que totes les cales que hem fet han estat limitades per l'accessibilitat i limitades doncs, perquè no es tracta de cales i no es tracta doncs, de ja la retirada de les pintures. Llavors, aquestes dades són limitades, però sí que queda confirmat que en la pintura que correspondria de la terra, del Torres Garcia, que està a sota de la pintura de la missa de l'host de Jaume I a Mallorca, hi ha restes de pintura en el mur, però també hi ha restes de pintura a darrere de la tela de les teles actuals del 1927. Què vol dir això? Vol dir que a l'hora que van arrencar les pintures, part, la capa més exterior, ha quedat enganxada a darrere de les teles. Que seria aquí, perdoneu. Això són les teles i això és el suport. D'aquesta sessió de prospecció i d'estudi, el més rellevant és aquesta dada. A l'any 2019 vam continuar a petició de la comissió científica, la comissió d'experts, en la qual aquí sou uns quants que formeu part, se'ns va demanar que continuéssim, que féssim una mica més de prospecció per poder conèixer l'estat del fris i les capes que hi poden haver-hi de morter a sota les teles. A part d'això, el que vam fer va ser ja començar a testar com retiren la dificultat el sistema de col·locació dels arrambadors de fusta, que realment es treuen de forma molt ràpida, aquests contraplacats que tapen les inscripcions diguem, ofensives del segle pictòric, i vam estar també veient a veure com el grau de duresa a l'hora de poder separar les teles. Com a conclusió és que les teles tenen, en principi, el bon estat de conservació que tenen les teles permet, i el tipus de l'envelliment en si de l'adhesiu serà, diguem, viable de poder separar les teles dels murs, fer l'arrencament de les teles. Llavors també es va constatar, diguem, tot el seguit d'elements d'instal·lacions elèctriques que hi ha, la quantitat de brutícia que hi ha i la successió de, diguem, tres tipus de morters. Aquí també, en
en la batalla de Navas de Tolosa, hi ha restes, segons les analítiques també, que correspondrien a la pintura de Torres García. L'estat de conservació, que en principi ja hem entrat a conèixer amb aquest memoràndum d'actuacions que hem anat fent, en principi podríem dir que les pintures en si, a nivell general, l'estat de conservació és bo, tot i que l'aspecte que tenen és d'un aspecte, diguem, opac per la gran quantitat de brutícia i pols que s'ha anat acumulant al llarg dels anys. A part de pèrdues puntuals, d'aixecaments, de zones de tela aixecades, vull dir que l'aspecte que té és de degradació en aquests moments al saló, d'una cosa rònega. Per això començarem, farem un repàs de tots els paraments, començarem per aquí, per la zona, si aquí entrem és l'entrada principal, en aquesta part d'aquí a l'esquerra, on hi ha la batalla del Bruc, on es creia que hi havia, que aquí estava ubicat el plafó de lo temporal dels més símbol de Torres García. Com veieu, aquí es pot veure l'acabament, la superposició, diguem, de les teles. No són teles contínues, sinó que totes les pintures estan formades per diferents peces de tela que han estat col·locades o bé per testa o bé superposades, com està aquí. Si veieu aquí, es veu ben bé que hi ha una superposició. Les pintures estan brutes, aquí es pot observar perfectament, i algunes estan, a part d'adherides, que l'adhesiu que s'ha utilitzat és un engrut de pasta de farina i cola animal. Llavors, algunes teles tenen reforços amb uns gavarrots i d'altres teles no. Llavors, en principi, la característica també així general de l'execució de les pintures és que no hi ha grans gruixos de pintura, que això seria un hàndicap a l'hora de poder-les retirar i que ens assaltés. Hi ha petits empastaments en els quals estem ja fent cales, estem fent prospecció i testatge de materials, perquè hi haurà algunes zones que segurament les haurem de protegir a l'hora d'arrencar perquè no ens assalti la pintura. Aquí tenim les pintures que estan situades aquí, les quals aquí sí que hi ha en la missa per a l'os de Jaume I a Mallorca, aquí hi havia la pintura de la terra de Torres García. És la que hem vist que hi ha la pintura adherida a darrere. Aquesta, el bo, diguem, que van fer els Godiol a l'hora d'arrencar les pintures, va ser que aquesta no la van tornar a clavar, com les altres sí. Totes les pintures estan adherides, però aquesta justament no està adherida, sinó que només està clavada amb uns llistons al perímetre, i llavors l'avantatge és que la pintura del Torres García s'ha conservat a darrere. No sé com, en aquests moments no sé si hi hauria la possibilitat, tècnicament no seria capaç de determinar-ho, però veure com, què fem amb aquestes pintures que hi ha darrere, la pintura del Torres García que hi ha darrere a la missa de l'os de Jaume I. Les línies vermelles indiquen les diferents peces de tela i les unions entre teles. Com veieu, hi ha diversitat, aquesta unió és vertical, aquesta és horitzontal. Tot això s'haurà de tenir en compte a l'hora de fer l'arrencament per determinar la metodologia d'arrencament, de separació. Aquí tenim també una unió de dues teles i diferents fragments a la part inferior. De les anàlisis que s'han fet, ens hem ajudat, a part de les anàlisis de laboratori, per microscopi òptic, espectrofotometria d'infraroig, SEM, doncs el que és la fotografia científica. La llum ultraviolada, aquesta fotografia està feta últimament, amb llum ultraviolada el que fa és deixar veure tot el que són les repintades, reintegracions
que s'han fet al llarg del temps. Aquí tenim totes aquestes zones més fosques, són els retocs, retocs de la intervenció, que segurament es deuen en el moment en què es van tornar a col·locar les pintures en el seu lloc i van fer la reintegració. Aquesta fluorescència una mica verdosa també és deguda al que es va aplicar un vernís. Una de les coses que també s'han fet, ja coneixem, és tot el suport, el tipus de fibres que formen les teles, en els quals hi ha diversitat, des de fibres de cotó, unes 5, em sembla que són 5 teles, que són fetes totes elles amb fibres amb tela de cotó, algunes, em sembla que són 4, que ja és una mescla de tela de cotó, tela de lli, i em sembla que n'hi ha algunes, no sé quina quantitat, que menys que són només de lli. Tot això són factors que sí que ens interessa perquè la reacció amb els materials que podem utilitzar en la restauració ens poden portar a efectes, diguem, problemàtics i el que fa que ens pot fer canviar un tipus d'utilització de material o altre. Aquí tenim les imatges de les anàlisis, en aquest cas d'aquesta tela, feta amb la qual el resultat és que és tela de cotó. Aquest tipus típic, el cotó, de les fibres de cotó, tenen aquest tipus així com de fil que es cargola. Ara se m'ha quedat bloquejat això. Bé, ara sembla que continua. A nivell de conservació, no sé si ha passat, no, ja està bé. A nivell de les imatges també, o sigui, l'accés és difícil, tenim a l'hora de fer, o sigui, s'haurà de començar per tornar a fer un examen totalment exhaustiu, perquè l'accés que hem tingut és a través de la gènic, que només hi ha una sola persona i és bastant, queda limitat. Com podeu veure, ja no és solament de conservació de pintura, sinó que jo crec que ja és un tema de conservació i sanejament de tot el saló. La quantitat de brutícia i elements que hi ha així inversemblants és bastant visible. I aquí tenim també, es veu clarament, els retocs que s'han alterat, les repintades que han estat alterades ja amb el temps i la brutícia, aquest to així que tenen les pintures. Aquest conjunt pictòric de Poblet, també en principi tenen bon estat, s'observa una bossa aquí, alguna deformació, però en principi les pintures i el suport, que és important també, i l'adhesió entre tela i suport per poder-les separar, les hem valorades com a pràcticament en bon estat de conservació. Aquí el mateix tenim diferents unions, aquest plafó, aquesta pintura gran. Són dimensions, estem parlant d'unes dimensions de 8 per 8 metres, tot el conjunt. Vull dir que, clar, és una intervenció monumental. Les diferents unions de les teles, interessants, importants per a l'hora de poder preparar el material necessari per a la restauració. Això és el mateix, les diferents plafons, i aquí tenim el que és en el Consolat de Mar, la prospecció que es va fer últimament, en el qual, a part de tots els elements que es van repetint sobre l'entaulament, a l'hora d'aixecar aquí, en aquesta cantonada d'aquí, que es va fer una petita obertura de la tela, es va veure com hi havia restes de pintura que podrien ser, i segons les analítiques, corresponen al mateix cicle del Torres Garcia de la Terra. I aquí podria haver-hi, en principi, lo temporal no és més que un símbol. El que sí que es veu, aquí hi ha tela i aquí hi ha pintura, però sí que sembla que a l'hora d'enganxar les pintures posteriorment a les del Torres Garcia segurament trobarem diferents lliscats per anivellar, cosa que ens s'haurà de veure quina solució fem. A partir d'aquí és una part important que és la prospecció que s'ha de fer en el moment que es retirin totes les teles. Aquí tenim la part
també aquesta pintura també va estar arrencada, amb la que correspon a la Catalunya Eterna, també s'observen els mateixos tipus de reintegració de les juntures i aquest vernís, diguem, aquesta fluorescència verdosa, d'un vernís que hi van aplicar-hi a sobre, segurament els restauradors que van fer l'arrencament de les pintures. Passem al sostre, que al sostre també tenim dos tipus de pintures, les pintures sobre tela i pintures directament al mur. Les pintures directament al mur són pintures decoratives a nivell amb motius vegetals. Aquí aquests mappings ja es van poder fer en el moment en què es va fer la prospecció de la restauració, és el que es va poder fer ja tot el que és el mapatge i la localització de les alteracions, com els clivellats, pèrdues de suport, el tipus d'unió, aquestes línies verdes també són línies de separació de la tela per poder-les adaptar amb la forma del mur. Això es va reiterant amb totes aquestes aquests talls són per poder adaptar la tela, o sigui que són peces que tenen ja d'origen unes formes i unes línies d'unió per poder-se adaptar. Aquí tenim més una mica tot el que són les alteracions que es van produint a totes les pintures i els reforços que l'adhesiu per la subjecció en el mur, moltes tenen aquests gavarrots per poder assegurar l'adhesió de la pintura en el sostre. Aquí la zona de l'entrada, sobre la rebuda de colom, les tres caraveles, també doncs, les diferents taques d'humitat, engrobiments, repintades, un enfosquiment general, clivellats de la pintura, en fi, tot un seguit d'alteracions que des de prop es poden observar. Aquí tenim també l'esglorificació, doncs, també les diferents les pèrdues de suport, també tenim els gavarrots de subjecció a tot el perímetre i els talls que serveixen per poder adaptar, que es van fer per poder adaptar la tela en aquesta forma del mur. La ubicació la tenim aquí, aquí també tenim aquesta altra glorificació, amb els tipus d'alteracions que es van produint més o menys en el mateix grau. La cúpula és una assignatura, diguem, pendent per estudiar. Quan tinguem, no s'ha tingut accessibilitat a la proposta d'intervenció, la proposta de condicionament del saló, preveu la retirada de la làmpara, a la qual permetrà poder tenir accés a la cúpula, però sí que s'observen ja diferents alteracions, pèrdues. Últimament s'ha vist que per aquí s'ha obert com una pèrdua recentment i també s'observa des de baix una gran bossa en forma totalment rodona que és de despreniment de la tela del mur. Tot això ja es veu repintat, que podria ser que aquest entaulament és important aquí crec que és important de poder fer cales per veure si surten, diguem, el tipus de decoració daurat amb les... No sé, jo crec que aquí pot ser un lloc d'estudi per poder veure com... Si hi ha restes a la pintura de l'època del Pere Blai. Aquí també tenim aquesta altra zona amb els diferents mapatges de les alteracions i ara aquí tenim ja, diguem, que són detalls d'alteracions que es van poder documentar, aquests aixecaments localitzats, les perdes, aquí es van començar a obrir també finestres per determinar si hi ha en els arcs si hi ha restes de la pintura i aquí doncs, bé,
la part de la brutícia, aixecaments, tot el color, diguem, opac que té és degut a la brutícia acumulada al llarg de tants i tants anys. A part d'això, també tenim que hi han hagut successives reintegracions o repintades que fa que hi hagi hagut aquella sobreposició de capes en el, bueno, també al llarg de temps, a part de les esquerdes, que ja hem dit, aixecaments bueno, i diferents aquí, elements metàl·lics que hi ha d'obra. Llavors seríem el que és ara aquí, el que és la proposta de conservació i restauració, les particularitats que té aquesta, concretament de conservació i restauració, que està, diguem, involucrada, integrada en el gran projecte de conservació, de recuperació de l'espai renaixentista. Una de les particularitats és el gran volum d'obra que hi ha i de la diversa tipologia que, a més, en aquests moments la limitació de l'accés fa que, doncs, hi hagi incògnites per afrontar en el moment d'execució ja de la intervenció. També la diversitat de tipologia i les grans dimensions per optimització del temps i de la bona execució, clar, es necessita d'un equip multidisciplinari d'especialistes, des de conservadors restauradors de pedra a conservadors restauradors de pintura mural i conservadors restauradors de tela, de pintura sobre tela, però de grans dimensions. A part dels científics que donen suport, dels arquitectes i dels historiadors, crec que és un gran volum de gent, els que han de facilitar també tot el que és la logística, des de les bastides, el sistema d'embalatge que s'haurà d'utilitzar per les teles, i és un gran repte que crec que es tindrà al davant per poder, bàsicament, tot el que és la coordinació sí que serà, diguem, un tema important a controlar. Què seria ja la intervenció en si? És important, diguem, el que s'ha de començar per completar l'examen exhaustiu, completar i fer l'examen en el moment actual en què estan les pintures, no des de fa ja, que fa, ni des dels primers que van fer, que fa més de 10 anys. I la intervenció de les pintures de sobretela, dels paraments verticals i sobretela i del sostre, que es contempla la retirada. La restauració de la pintura mural, el que és sobre el mur, està previst de deixar-la in situ, però alhora fer els tractaments per poder-la conservar i adequar per la possible la decoració futura, diguem, que hi hagi d'haver-hi, la provisional i la posterior. Tot això, tenint en compte que hi ha tants metres de tanta superfície per conèixer, que està oculta per aquestes teles que en principi retirarem, s'obre tot un camp de prospeccions que s'hauran d'exercir, doncs, bueno, en totes les, principalment a la volta, les cúpules, perdó, que no s'ha tingut, la cúpula que no s'ha tingut accés. Llavors també el que és la conservació de la pedra, no sé si heu vist la pedra, tot l'estat en què està, de diferents diguem, colors que tenia, el color brut, diferents com finestres, bueno, en fi, em surt pegotes, és que em surt fatal, diferents, bueno, que es veu en un estat de conservació alterat. Llavors, a partir d'aquí, el pla de conservació preventiva també s'haurà de fer, i tot el que és la documentació de la intervenció a tots nivells. La intervenció de les pintures dels paraments, abans de, per arrencar-les, diguem, a partir de tota la del pla i de la logística que s'haurà ja, diguem, instal·lat,
Es començarà pel que és la fixació de les zones on, de la pintura on estigui, no hi ha moltes zones en perill de despreniment, però sí que el primer que es farà serà la fixació, que no, la fixació localitzada. A partir d'aquí es farà la neteja mecànica i l'extracció de gavarrots. Abans de fer la retirada de les teles, el que sí que s'haurà de fer és uns testimonis, una documentació de totes les unions, en previsió de que aquestes pintures, si mai s'han de poder tornar a exposar, les pintures estigui documentat a la zona d'unió, diguem, hi hagi registres per poder, testimonis per poder unir les teles i no hi hagi, diguem, un decalatge, que és el que sol passar moltes vegades quan s'ha de fer la unió de dos peces que formen un mateix conjunt. L'extracció de gavarrots és una operació estàndard, habitual, neteja mecànica, extracció dels gavarrots i la protecció de les teles que ho requereixen. Protecció vol dir empaperat, com veurem en la propera diapositiva, algunes zones en les quals s'observi que a l'hora d'aixecar es produeixen aixecaments, es farà una fixació, l'aplicació d'un adhesiu amb un paper. Això evitarà que la pintura, a l'hora de separar-la i enrotllar-la, es desprengui i es perdi. L'arrencament del mur es farà de manera mecànica, a través d'agafar la tela i mecànicament anar-la separant, i llavors el que sí que es farà és anar-les enrotllant sobre uns cilindres de treball, es aniran enrotllant i es aniran, diguem, en principi, cada una s'haurà de fer o així en funció de la forma i de les dimensions de les peces de tela. Evidentment serà necessari com a mínim un equip de cirs conservadors restauradors. Llavors, un cop arrencades, es dipositaran sota una superfície, sota el terra, que s'haurà protegit i habilitat per treballar les pintures en horitzontal, i un cop les pintures es treballaran pel revers, perquè segurament hi haurà restes de guix o d'adhesiu, perquè a l'hora d'enrotllar sigui el més llis possible per evitar deformacions al llarg del temps que no s'acabin marcant a la capa de la pintura. Important, ja acabo. També important, penseu que serà un volum de cilindres, d'uns 40 cilindres, els quals és un gran volum també que s'haurà d'emmagatzemar i s'haurà d'emmagatzemar provisionalment. Està pensada en una estructura perquè no ocupi massa espai, ja diguem, on el saló o a l'entrada del saló, i es anirà traslladant per fases en el magatzem que s'haurà de condicionar i buscar en espera, doncs, de si es tornen a exposar en algun altre indret. És important també la identificació, que hi hagi fotografies i número de registre de cada cilindre. Sembla una cosa supèrflua, però realment poder tenir identificats, molt ben identificats, totes les pintures és important. Facilita la feina futura de localització. El que us deia, a part de les escales d'estudi i identificació, diguem, dels elements constitutius de les pintures, estem en fase de testatge de materials per a la conservació i restauració. Aquestes són les proves, són diferents proves que es van fer per veure el tipus d'adhesiu a utilitzar en cas de ser necessari la protecció, l'empaperat de protecció per fer l'arrencament, la separació de les teles del mur i l'enrotllat en els cilindres d'emmagatzematge. A part d'això, les pintures del sostre està pensat de separar les teles com en els paraments verticals, però les pintures que són directament al mur, que són pintures ornamentals, està pensat de fer l'estabilització, de si salta, doncs poder-les fixar-les, i alhora
i després fer una capa d'intervenció, de protecció, per poder aplicar el sistema decoratiu, qualsevol sistema decoratiu que estigui pensat. En aquests moments després acabaré, faré un incís amb el que estem fent de prospecció de materials al sostre, per donar pas a l'ABET. El tema de prospeccions també és un bloc important que s'haurà de... que tenim per fer, per poder, doncs, veure, a partir d'aquí s'ha d'haurà de, en fi, en funció de cada zona, com per exemple les zones on hi ha els paraments, on hi ha hagut el Torres Garcia, els Torres Garcia que han estat arrencats, s'haurà de fer un tipus de tractament, necessitarà d'un estudi per determinar el tipus de tractament de conservació i restauració, i també pot ser que si surt alguna altra informació o cicle pictòric o el Torres Garcia de la Catalunya Industrial que resulta que no s'ha trobat i pot ser, no sé si pot ser, que surti, doncs bé, la cúpula és una zona a la qual a nivell de prospecció s'haurà de fer un programa i un pla de prospecció generós. El que deia, ara el que volia dir és que a nivell d'investigació estem treballant el tipus de capa d'intervenció o de reversibilitat a aplicar en el sostre per poder diguem, rebre la nova decoració o la decoració provisional, la qual ens explicaran ara tot seguit l'ABET Capdeferro. I una mica, diguem, el que és la fitxa tècnica de la intervenció és aquesta. Moltes gràcies per tot. Bé, volia començar pels agraïments. Primer de tot, a la Direcció General de Patrimoni Cultural del Departament de Cultura, a l'Elsa Ibar, en Jordi Domeca, i molt especialment a l'Helena Balart del Servei de Patrimoni, que ha estat la nostra interlocutora tot aquest temps i que ens encomana coratge per afrontar aquest repte tan gran d'intervenir en un espai tan significat per la història del nostre país. També a tota la gent del Departament de Presidència que han impulsat aquesta iniciativa, els seus tècnics, a l'Anna, en Santi, a la Júlia, que ens donen molt suport i ens ajuden en aquest debat complex. I també a la Maite, que m'acaba de precedir, del Centre de Restauració de Béns Mobles, per la seva ajuda inestimable per trobar solucions tècniques que assegurin la reversibilitat de la intervenció que s'ha de dur a terme. També voldria agrair als professors que m'han precedit. Els seus llibres estan a les nostres tauletes de nit. I, de fet, hi ha una part important de la meva xerrada que es basarà en enumerar aspectes que ells han teoritzat d'una manera que, com que m'ha semblat immillorable, crec que lo lògic és citar-los i fer-los servir com a font solvent de descripció de l'arquitectura sobre la que hem d'intervenir. I, per tant, faré servir moltes vegades les seves paraules. Em disculpo si fins i tot en algun moment em repeteixo, sobretot amb la part que deu haver fet en Marià. Com que venim de Girona i tenim dos nenes petites, només hem sentit la meitat de la intervenció i és molt probable que al principi hi hagi hagut coses que has explicat que jo tornaré a dir. En tot cas, gràcies per la paciència de tornar-ho a escoltar. L'encàrrec que ens formula la Generalitat és el de tractar d'establir unes directrius
Per fer una adequació provisional, i aquesta paraula és una part molt essencial de l'encàrrec, la provisionalitat, dels paraments del Saló de Sant Jordi que quedaran despullats després de la retirada de les pintures dels anys 26 i 27 que s'han descrit amb tant detall prèviament. De fet, la capella de Sant Jordi ja era present en el primer edifici de la Diputació del General i realitzada entre els anys 32 i 34, era un espai diminut però absolutament deliciós, diuen que el més refinat del conjunt gòtic. De planta quadrada, amb aquesta volta de creueria estrellada, amb relleus de pedra sobre pedra, i amb una façana delicadíssima, amb aquesta porta emmarcada per dues finestres que tenien una transparència excepcional, que pretenien donar continuïtat entre l'espai interior i l'exterior per afavorir l'eixamplament virtual de la capella cap al seu exterior. De fet, tant era la rellevància que es donava en aquest oratori per celebracions i actes senyalats i segurament tan gran el seu valor arquitectònic que sembla ser que es va decidir traslladar el primer pis a la planta noble del Palau amb totes les dificultats tècniques que això devia comportar, que van transformar la galeria gòtica en la seva cantonada, que veiem en aquesta imatge, just a la cantonada on desemboca l'escala. Aquest trasllat el va realitzar l'Antoni Carbonell a la primera meitat del segle XVI. I fent una verdadera proesa estructural que va consistir en transformar aquests arcs de la desembocadura de l'escala per aconseguir que treballessin, com explica el professor Castelló, com una mena d'arc de volta, acabant amb una peça que vola just a l'arribada de l'escala i ens permet que tota la perspectiva espaial es focalitzi en la percepció d'aquesta capella que queda just a l'arribada de la planta noble del Palau. Tot això ho explico perquè m'agradaria remarcar molt especialment que la rellevància compositiva i perceptiva d'aquests espais que acabem de descriure, de tots ells, de la galeria i també de la capella, prové bàsicament dels seus elements portants, dels seus elements estructurals, que són claus en la configuració de l'espai. La seva proporció i la disposició dels pilars, els capitells, els arcs i les voltes, realment són l'origen de l'emoció profunda que l'experiència directa d'aquest espai ens genera quan els recorrem. Crec que no ens equivocaríem si definíssim tots aquests espais tan commovedors com espais d'estructura. Són purs esquelets. I segurament la seva expressivitat prové d'aquesta percepció, a vegades potser inconscient, però present, del descens de les càrregues d'una determinada manera, de les parts altes de l'edifici cap a la terra. De tot això en parlo perquè crec que té relació, amb molta relació, de fet, amb l'espai que la segona meitat del segle XVI, amb l'augment d'atribucions assumides per la Generalitat, s'encarrega Pere Blai que traci i construeixi per ampliar els edificis existents, evidentment per assumir nous usos utilitaris, però també per incrementar d'una manera molt i molt important, com hem sentit abans, les funcions de representació de la Diputació del General. I l'arquitecte Pere Blai proposa aquest nou cos, que és com una mena de nou cap de l'edifici.
centrat en aquesta gran capella que donarà façana, una façana d'una nova dimensió urbana amb un caràcter civil molt contundent cap al fossar de Sant Jaume. El 1596 s'aprova l'ampliació de l'edifici, Pere Blai comença a treballar el 97 i ja s'ha explicat que la decisió extraordinària de posar aquesta gran capella a la planta noble, embolcallada d'una membrana d'edifici civil de gran ordre i dignitat, és la que caracteritza tota aquesta actuació i que segueix els principis compositius del Renaixement italià. I ara és quan potser seguiré les passes del que deu haver explicat el professor abans. En Pere Blai, nascut el 1553, des del 1582 era mestre major de la diòcesi de Tarragona, i junt amb Joan Amigó són els màxims representants del que el professor Castelló ha vingut a anomenar l'Escola del Camp, que són la gent que posen en pràctica els corrents europeus que arriben bàsicament d'Itàlia per generar una arquitectura que serà la més avançada de Catalunya en el seu temps. Ells duen a terme molt importants canvis tipològics i morfològics i realment comencen una verdadera renovació arquitectònica de tot el país a través de l'adopció d'un llenguatge clàssic propi dels models renaixentistes. Els principis d'ordre, proporció i una manera particular d'articular els espais responen a aquests nous ideals de bellesa que tenen com a trets principals unes característiques que anomenaré ràpidament a través de la visualització d'algunes de les seves obres, elements que són molt propis del Renaixement i que m'agrada de remarcar en aquest moment perquè crec que es troben perfectament visibles en el cas del Saló Sant Jordi. I el despatx, amb en Ramon, pensem que són realment els trets principals que determinen el caràcter de l'espai i que voldríem tractar de recuperar a través d'aquesta adequació provisional. Per començar, l'arquitectura s'articula a base d'eixos verticals, formats per pilastres i pilars, i horitzontals, frisos, cornises i llindes. És una concepció espaial bàsicament unitària, d'espais amples, diàfans i amb una focalitat molt central. Basat en un treball molt exhaustiu de la geometria. Les seqüències rítmiques es produeixen a partir de la repetició d'elements iguals, i s'utilitzen les columnes i pilastres amb els ordres clàssics i amb totes aquestes arcuacions de mig punt. El mòdul de construcció ve sempre determinat per les dimensions de la columna o de la pilastra que va definint totes les diferents mides de l'edifici. L'ornamentació clàssica té una funció de control geomètric també de l'espai, que el dota d'una harmonia molt particular. I l'element representatiu d'aquests espais és la cúpula, moltes vegades aixecada sobre un tambor, no sempre, i a vegades decorada amb casetons. I ara ve un dels punts que considerem més importants, disculpeu,
Per algunes de les decisions que hem pres de cares a l'adequació provisional del Saló Sant Jordi, que és el fet que es treballa amb una alternança de colors clars i foscos dels paraments per enfatitzar la seva seqüència rítmica. Concretament a l'Escola del Camp, explica el professor Castelló que fins i tot s'arriba a reforçar a través d'aquest contrast bicromàtic, treballant amb dos materials complementaris, uns que remarquen la presència dels elements de definició de l'estructura de l'espai i els altres que caracteritzen el parament de fons, diguéssim. A vegades, aquest contrast entre l'estructura i el parament de fons succeeix a través del ple i el buit, en lloc de succeir en base a dos colors diferents. I realment, aquesta seqüència de massís i forat genera un ritme regular, a més que queda enfatitzat per la perspectiva dels arcs. I tot això va acompanyat, sobretot en el cas de l'Escola del Camp, d'una gran austeritat decorativa i, per tant, encara s'enfatitza més, si cap, la rellevància dels elements estructurals que composen aquest esquelet portant de l'edifici. Tots aquests principis els aplica Blai al Palau de la Generalitat en la construcció d'aquest nou volum que sobre un gran basament molt robust i molt massís per suportar la dimensió i el pes d'aquesta gran capella a la planta noble construeix a la planta baixa de l'edifici. I configura una capella en la planta superior d'una gran esveltesa. Ja ho veieu, i ho coneixeu a més molt bé tots, és una planta rectangular, el transsepte està marcat per aquesta llum més ampla dels arcs, està format per tres naus, la central és més ampla que les altres, està configurada per cinc trams que són desiguals entre ells, però que tenen la característica molt particular que tots arrenquen a la mateixa alçada. Els pilars són de secció quadrada i també hi ha pilastres adossades als murs amb capitells d'estil dòric toscà. I hi ha una varietat de voltes, n'heu parlat tots abans, les de canó, les bufades del transsepte i la d'aresta en els altres trams i la cúpula sobre petxines i sense tambor. És molt rellevant que totes elles comparteixen el nivell d'imposta de tots els arcs i, per tant, la nau central i les naus laterals no estableixen una relació clara de jerarquia, sinó que defineixen un espai molt diàfan i ampli, amb un esquema compositiu molt similar a les esglésies Saló centreeuropees. Responen en aquest concepte d'espai estructura, que el tornem a trobar aquí, molt clarament representat, en què tots els elements constructius que tenen responsabilitat estructural agafen una gran rellevància. I aquest és un fet, aquesta diafanitat i aquesta homogeneïtat de les naus i aquest equilibri, perquè la presència d'una component horitzontal
ressegueix tot l'espai, és un cas excepcional en l'arquitectura eclesiàstica catalana. És molt important remarcar aquesta presència del buit i aquesta austeritat decorativa. De la capella originalment construïda per en Pere Blai, realment avui essencialment en resten tots aquests elements estructurals i aquests paviments que també són originals. Però la profusa decoració ha difuminat la permanència d'aquesta estructura i ha esborrat aquest contrast bicromàtic tan interessant que sembla ser que en un origen hi devia haver entre els pilars i les voltes, perquè sembla ser que els murs eren de pedra sense picar per anar estucats i que, en canvi, com més notori, els pilars i les pilastres i les arcades són de pedra picada per ser vista. Ara ens trobem amb una gran incògnita, que és realment la pregunta de què ens trobarem quan es retirin les pintures de l'any 26 i el 27. Sabem per algunes fotografies d'època, d'en Torres Garcia, que hi havia hagut elements compositius com aquesta faixa que uneix el coronament dels pilars a la part alta dels murs, que han desaparegut, que posteriorment han desaparegut. També sabem que al llarg dels anys tota la gran multiplicitat d'usos que el Saló ha acollit han ocultat darrere totes aquestes capes superficials que es veuen en aquesta imatge un petit univers de nafres i ferides que s'han anat executant sobre el monument per facilitar-ne la seva usabilitat responent a les necessitats perentòries de cada època, a vegades maltractant francament molt la base arquitectònica. És clar, davant la incertesa de què desvelarà la retirada d'aquests llenços, que probablement descobrirà un panorama de restes, petjades i traces del passat recorregudes per ferides i perforacions fruits de causes diverses, que potser també inclouran alguna troballa valuosa que mereixerà un estudi detallat i qui sap si algun dia una posada en valor, la nostra actitud enfront de tota aquesta incògnita és de màxim respecte i màxima voluntat de preservació d'aquests paraments que es trobaran per permetre fer possibles futures recerques i estudis. Però al mateix temps és essencial, ja que es retiraran, entenem, totes les pintures que en aquest moment configuren la decoració, tal com crec que estableix el dictamen, també es requerirà, evidentment, una màxima dignificació d'aquest espai, evidentment per fer possible la seva completa funcionalitat com a cor de la representativitat del Palau. I aquí és on m'agradaria parlar del que ens sembla que són els temes claus de la proposta, el que hem assenyalat com a principis de la nostra intervenció. El primer, i per nosaltres molt i molt i molt important, és realment la recuperació dels elements estructurals com a definidors de l'espai. Ens sembla que això, el fet de poder percebre diferenciadament l'estructura de la resta de membrana arquitectònica, comporta un màxim respecte pel tipus original. Evidentment, també creguem que aquesta intervenció, donat que és efímera, ha d'assegurar una total reversibilitat pel dia que es vulgui seguir estudiant l'estança o fer-hi noves intervencions.
Pensem que aquesta reversibilitat ha de ser completa, però al mateix temps que és una intervenció temporal ha de ser molt digna. Repeteixo aquesta paraula perquè és un saló de molta rellevància. I també ha de ser capaç de perdurar els anys que es requereixin, perquè és difícil saber si això serà una cosa que durarà poc temps o potser una mica més. Evidentment, ha de ser una intervenció funcional que permeti respondre a la seva naturalesa de lloc que té múltiples funcions diverses i, per tant, no ha d'impedir en cap moment la flexibilitat d'ús de cap manera. I ha de ser capaç de preservar la solemnitat o de recuperar-la, fins i tot, m'atreviria a dir, de recuperar la solemnitat del lloc, que ve bàsicament determinada per les seves proporcions, per la seva amplitud, pel seu caràcter diàfan, per la seva esveltesa i també per la seva materialitat. Perquè en aquest moment la presència d'aquestes teles, tal com hem dit, en redueix la dimensió, en redueix la lluminositat i, per tant, en redueix la monumentalitat i la solemnitat. Però pensem que al mateix temps que aquest espai té una dimensió tan més gran que la de les persones que hi podem acudir, també és important que sigui acollidor. I en aquest sentit és molt important quin material escollim per intentar evitar la fredor del lloc i, sobretot, per millorar una cosa que quedarà clarament empitjorada quan es retirin les teles, que és l'acústica de la sala. I, per tant, ens preguntàvem quin podria ser aquest material que ajudés a treballar a favor d'un bon funcionament acústic, al mateix temps que donés sensació d'acolliment en un espai d'una dimensió tan i tan gran. Evidentment, també és molt important la recerca d'un caràcter unitari que bàsicament està centrat en la voluntat d'emfatitzar el volum d'aire buit que hi ha al saló. I això estem convençuts que hauria també d'ajudar a favor de recuperar la lluminositat de l'espai i la seva lleugeresa. Vam pensar molt quin podria ser aquest material que ens oferís aquestes prestacions. Per un cantó, que ens oferís un cromatisme suau i uniforme que contrastés novament l'estructura respecte dels paraments de fons i que fes renéixer la potència de l'espai i estructura de l'Escola del Camp. Creguem que és important poder tornar a percebre la nuesa d'aquests elements que defineixen aquesta envolvent arquitectònica. En segon lloc, aquest material havia de tenir aquestes condicions acústiques que ens permetés pensar que l'espai seria més confortable fins i tot del que és ara, que no és especialment bo en aquest sentit. I havia de ser un material que també fos maleable i adaptable geomètricament, ja que, com hem vist, la complexitat del lloc és alta, amb totes aquestes voltes i cúpules, i per tant havia de ser un material que es pogués adaptar a bases de treball molt diferents. Com que és un lloc d'accés públic molt habitual i de celebració permanent de diferents coses, actes, ens semblava que la temperatura al tacte era molt important que fos agradable, que fos acollidora per les persones que hi seran a dins i que inevitablement interactuaran amb aquestes superfícies. I també ens semblava que era molt important treballar amb materials naturals. De fet, a l'època de Blai, i de fet durant la major part de la història de l'arquitectura, hem treballat amb materials naturals.
I els materials naturals, d'una manera inconscient, abans ja he parlat de que moltes vegades percebem la naturalesa estructural dels elements arquitectònics d'una manera a vegades poc conscient, però jo crec que amb els elements naturals passa el mateix. Quan estàs en un espai en el que estàs envoltat de materials naturals, la percepció que reps com a habitant d'aquell lloc és molt diferent que quan estàs en un indret que està ple de materials de generació artificial. I per tant, ens semblava molt important treballar amb un material d'origen natural que transmetés aquest benestar a les persones que hi serien a dins. Pensant en un material que complís tots aquests condicionants, que no són pocs, se'ns va ocórrer que una possibilitat podria ser treballar amb feltres de colors crus, que al final són llanes. És un dels teixits més primitius. De fet, és l'únic teixit que no està pròpiament trenat, que no està pròpiament teixit, i està format purament de fibres naturals aglomerades a base de pressió i temperatura. És un element natural, sí, però altament tecnificable. Em sap greu que poso el nom d'una casa perquè és l'única d'Espanya que fabrica això, però vull dir, és per una qüestió purament de... Vaja. Com us deia, al mateix temps que és natural, és absolutament tecnificable a través de tots aquests tractaments que veieu que es poden realitzar, i a més té una... Si ho veieu en aquestes petites nomenclatures que acompanyen cada una de les mostres d'aquest catàleg, té una gran capacitat d'absorció acústica. I de fet això és una de les coses que el fa idoni no només per màquines industrials que necessiten absorbir la reverberació del so, sinó també per instruments musicals i per molts altres usos que estan relacionats amb l'atenuació d'unes sonoritats massa violentes, diguéssim. Ens sembla que aquest material, per la seva també claretat, per la seva naturalesa, ens permetria retornar a l'espai la seva amplitud i la seva lluminositat, i al mateix temps conferir-li un matís de calidesa acústica i també tàctil. La voluntat de tot plegat seria realment retornar la preeminència al buit, tant en termes espaials com simbòlics. I ara passo a descriure una mica com ens hem imaginat que fos l'aplicació d'aquest material a sobre d'aquests paraments. Aquestes són unes seccions més generals perquè us pugueu fer una idea més completa de quina seria l'aparença, però si no us sap greu, passo a fer servir aquestes seccions més concretes en les que tractaré d'explicar quins són els elements a nivell compositiu que creguem que haurien de reconfigurar aquest espai, el sòcol, que en aquest moment el sòcol que hi ha al Saló és francament poc noble. Pensem que seria bo de recuperar un sòcol que es vegi clarament, i per això el fem de fusta, que és un element d'intervenció contemporània, però que tingui la dignitat d'un material noble, natural, que recorre tota la base de l'espai. A partir d'aquí ja comença el feltre, que el feltre recobreix tots els paraments segons la nostra proposta de l'espai, però amb petits matisos. En aquest cas és un feltre igual com a la resta de color cru, però que està posat amb tires molt més primes, que fan una mica de ritme vertical i que té un tractament anti-peeling, en diuen, que fa que si hi ha persones que el toquen amb assiduïtat o i rossen, no es deteriori la llana. No només té aquest tractament anti-peeling, de fet, aquest té, a més, el tractament anti-peeling,
però tots els feltres que posarem tenen tractament hidròfug perquè no està aquí, tenen tractament anti-arnes i tenen tractament anti... Perdoneu que ara se m'ha anat del cap. Bueno, després us ho dic. Després us ho dic. Els tres tractaments que tenen tots els que col·loquem. Antifongs. D'acord? Per tant, són tractaments que assegurarien la seva durabilitat en el temps en el cas que aquesta adequació provisional durés forces anys. Val, per tant, hi ha aquest arrambador que és de feltre. Són tots aquests elements que us dic que ara seran tots de feltre, però el parament vertical també és recobert de feltre. D'aquí un moment us explicaré com es col·loquen aquestes diferents franges de feltre. Recuperem aquesta faixa horitzontal amb cotes altes perquè ens sembla que és un element compositiu rellevant a tenir en compte de l'arquitectura original que és bo de portar al present. I el recobriment de totes aquestes voltes i de la cúpula també proposem que sigui a través d'aquest mateix material. L'aplicació es produiria de formes diferents depenent de la regularitat del perímetre de cada un dels trams. És a dir, com veieu aquí, l'arrambador i aquest tros de parament vertical que tenen uns límits completament d'una geometria pura, rectangular, simple, es podrien fer o bé tensant el feltre a sobre d'uns marcs molt lleugers metàl·lics que tindrien un gruix absolutament mínim, de fet estem treballant amb l'estructurista per mirar que tinguin un gruix, que hem de pensar que aquestes pilastres tenen una profunditat de 4 centímetres i mig habitualment, que nosaltres no volem perdre a través d'aquesta aplicació. Per tant, el feltre fa un mil·límetre i mig de gruix i s'aplicaria sobre un perfil que tindria un gruix absolutament mínim, potser de mig centímetre, per intentar perdre la mínima profunditat, el mínim relleu entre les pilastres i el pla de fons. En el cas dels feltres de la part alta del parament, estarien emmarcats, tensats a sobre aquests marcs i penjats a la paret, com si pengessis un quadre, que un dia podràs treure, i en el cas de l'arrambador són aquestes tires més fines de feltre que estarien adhesivades a sobre una base de fusta i que també, el dia que es volgués, es podrien retirar tota la base de fusta del parament. En el cas de les figures que tenen perímetres complexes, ja ho veieu, que tenen els laterals de geometries complexes, el que fem és fer una base de fusta a partir d'una plantilla que es pot agafar en el propi espai i la revestim d'un feltre molt prim d'un mil·límetre i mig, de manera que podem fàcilment penjar aquests DMs o aquestes bases de fusta de tauler marí al parament i despenjar-los el dia que es vulgui. I és el propi element de fusta el que porta el DM ja adhesivat. Això per què ho fem? Perquè, esclar, amb aquests perímetres tan complexos és impossible tensar sobre un marc, que de fet és com la solució més lleugera i més, que té menys pes i que té moltes virtuts, no? Però en aquest cas de figures complexes necessitem una base més sòlida que ens permeti resseguir perfectament els perímetres. Aquí també veieu que en aquesta família dels perímetres complexos hi tenim el sòcol i aquest enfeixat superior, que aquest sí que seria de fusta natural vista. I finalment, a les superfícies corbes estem treballant per buscar un sistema d'adherència que asseguri la reversibilitat de la solució, no tant per recuperar res del que hi ha ara a l'espai, perquè serà retirat, sinó per si en el futur es volen fer noves intervencions en aquest espai que es pugui retirar aquesta intervenció que ha de ser provisional. Aquestes són algunes imatges que hem fet al despatx per intentar explicar visualment
Quina seria la transformació que comportaria aquesta adequació provisional? Ja ho veieu, bàsicament el que pretenem és intentar recuperar la percepció d'aquest gran buit arquitectònic, seguint els preciosos ensenyaments d'un mestre que vam tenir a l'Escola d'Arquitectura, que es diu Carles Martí Arís, que va titular un dels seus llibres que més vegades hem rellegit, Silencis eloqüents. Proposem que el Saló recuperi aquesta neutralitat que creguem que persegueix bàsicament dos objectius. Un, manifestar la idea carregada de discreció però també de convicció de deixar un llenç en blanc i sobretot intentar reverberar amb l'espai originari que va projectar en Pere Olai. Moltes gràcies. I gràcies altra vegada. Moltes gràcies, Fred. Moltes gràcies, Maite. Ara, qui no hagi vist el Saló Sant Jordi, si en grups de 10 màxim, podem fer una volta aquí, qui vulgui pujar. D'acord? Gràcies.